La Càtedra d'Innovació en Habitatge de la UPB ha celebrat les seues primeres jornades. Sota el títol «Habitar és cuidar», s'ha abordat la innovació en habitatge des del punt de vista de les noves estratègies a l'hora d'habitar, el nou concepte de domesticitat i les noves tipologies d'habitatge. Per a innovar, el que necessitem és una nova mirada. Aquesta nova mirada sobre la manera en què vivim l'hem volgut fer des de l'òptica del cuidat, de la cura, sobre una ciutat inclusiva, sobre com la preocupació sobre la gent que viu i les seues necessitats deu ser l'origen d'aquestes modificacions en l'habitatge, de manera que puguen servir per com vivim actualment i com anem a viure en el futur, que és el que interessa. La flexibilitat és la principal característica que ha de tindre un habitatge inclusiu. Que sigui una vivenda que siga, que permetisca la flexibilitat d'ús, que permetisca aquests canvis que es fan en la vida o puguen, la vivenda et pugui acompanyar i pugui canviar, que les estances tinguin una forma indeterminada que permetés que en diferents funcions, vull dir que no sigui una vivenda jeràrquica i que permetés que el que és el lloc de la cuina i on anem a estar estigui relacionat amb altres estances per a poder donar visibilitat un poc a les persones, homes o dones, que estan fent les tasques de cura en l'habitatge. Les jornades Habitar és cuidar s'han celebrat durant 3 dies a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de la UPB. La jornada final ha estat presentada pel vicepresident segon i conseller d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica, Rubén Martínez Dalmau.